Molt bé, comencem la sessió extraordinària. El punt de l'ordre del dia és el punt 16, que és la periodicitat de les sessions del ple. En aquest cas, el que fem és llegir els acords per al que llegir el calor. Acords. Establir que el ple celebra les seves sessions ordinàries el segon dijous no festiu del mes a les 9 del vespre i amb una periodicitat de 2 mesos en el saló de sessions de l'Ajuntament, el lloc habilitat a l'efecte, celebrant-se el primer ple ordinari d'aquest mandat el proper dia 17 de juliol del 2015. I el segon punt és facultar al senyor alcalde per proposar o avançar la celebració de les sessions ordinàries del ple dins del mateix mes de la seva celebració quan el dia fixat sigui festiu, es trobi inclòs en un període de vacances o per altres circumstàncies degudament motivades. Hola, bona nit. A nosaltres ens sembla bé la periodicitat de cada 2 mesos i que sigui un dijous al vespre, perquè creiem que això pot facilitar que hi hagi gent de públic, com és el cas d'avui. El que sí que demanaríem és que fos més públic el fet que es convoca un ple. O sigui, hi ha els edictes, però costa de trobar-los. Fins i tot a la pàgina web l'has de buscar i demanaríem això, que les cartelleres aquestes que tenim aquí al poble, totes repartides amb el vidre, que és la cartellera oficial, doncs es torni a agafar l'hàbit de tornar a penjar els edictes en un temps suficient perquè la gent del poble sàpiga que hi ha ple aquí a l'Ajuntament. El nostre vot serà favorable. Recollim la proposta i diem que segurament que sí, que no hi ha cap problema per tornar a posar edictes als profunds. Els petits se'n posaven, si no se'n posen, Això no serveix per als primers dijous de mes, Això no serveix per anar al cel. No ho sabeu, els primers dijous de mes. Si anaves... Això ja fa molts anys. Pensi que això serveix per això. Vosaltres que feu les proves del portaveu o com ho feu? Sí. Farem diverses... Doncs no, us dono la paraula i vosaltres. Sí. Sobre aquest punt no tenim res. Doncs el posem a votació. Vots a favor? Doncs per unanimitat. Bé, el segon punt és el punt 17, és l'establiment de la forma de gestió de la tesoreria municipal. Bé, si llegiu tot el que diu aquí en els acords, és establir la forma de gestió de la tesoreria municipal mitjançant un regidor municipal i ratificar la part corresponent de la resolució dictada per l'alcaldia en la data 15 del 6 del 2005. El que està dient, 15 del 6 del 2015. El que està dient és que una de les persones s'habilita com a tresorer municipal, que els últims anys ha estat el regidor Josep Eloi, i bé, suposo que voldran sí que fer el mateix. Bé, per la nostra part, res a dir, és una qüestió organitzativa de l'equip de govern, doncs nosaltres ens abstindrem. També, el nostre grup també s'estén. El nostre grup ha de comentar en aquest ple, després de tot l'establiment dels fonaments de dret, s'ha de sol·licitar una explicació donat que l'article 2C del Real Decret 1732 del 94 diu que tenen el caràcter de secretarías de clase tercera las secretarías de ayuntamiento cuyo municipio tenga una población inferior a 5.000 habitantes, que es la poca de claro, y cuyo presupuesto no exceda de 500 millones de pesetas, que son 3.100.000 euros. L'Ajuntament de la Pobla es va aprovar un pressupost per l'any 2015 en sessió extraordinària del 29 de desembre del 2014 amb vots a favor de CiU, en contra de PSC i abstenció d'Esquerra Republicana per un import de 3.497.717,63 euros. Per tant, veiem que s'hauria de sol·licitar la reclassificació de l'idònea secretaria de classe tercera en secretaria de classe segona i la creació de l'idònea intervenció en aquest Ajuntament. He explicat, a més, amb els regidors que en aquest punt, que l'article 164.2 del Real Decret 781 del 86 dispensa de l'obligació de constituir fiança en aplicació d'una ordre molt antiga del 63
i que ens diu que són responsables solidàriament del resultat de la gestió els membres que votin favorablement sempre que sigui majoria en aplicació de l'article 2 de la llei 7/85. Una mica en comú la classificació de la secretaria. Penseu vos ho dic. Això vol dir els sous de secretari d'intervenció. Després Pensem que... és... Sí, jo ho entenc, No, però és que a més això sí que és obligatori per tindre singularitats. I si mira alguns ajuntaments en pobles que el fet de passar d'aquest pressupost, pensem que pots tenir 1.500 habitants i tenir un pressupost de 5 milions d'euros i és important la gestió de la tresoreria, que és el que nostre entorn. Per tant, nosaltres us abstindrem. Aviam, sí que és veritat que estem blindant pressupostos ja, que blinden els 3,5 milions i cap a 4, però sí que és veritat que també som un poble petit i el pressupost ja ha funcionat Però el pressupost... Nosaltres hem funcionat amb el secretari. Això sí que es pot fer la consulta si realment fa falta la intervenció realment en un poble tan petit, quan realment ja tenim coberta la plaça. La funció de la intervenció feia, aquí estem parlant de la gestió de tesoreria. El tesorer l'únic que està fent en aquest cas és una mica el vistiplau del que fa la intervenció. I la responsabilitat la tenim, sabem perfectament quina responsabilitat tenim els que estem fent de regidors. Jo només comunico. El que comuniques que estem al llindar pel pressupost. Al llindar. Esteu fora. Fora de normativa. Si no encara Fora de normativa no. El que demaneu és una classificació de la plaça, perquè la plaça està classificada com a Perquè secretari passem a secretaria de classe segona perquè no podem aplicar perquè diu i però no 5.000 nosaltres. m'entens? Vull dir que no només són 5.000 habitants, sinó que la llei toca amb un tema de pressupost. Pots tenir 1.000 habitants i tenen 10 milions de pressupost. Realment la intervenció sempre és... Nosaltres, com aquí el que estem fent és posar el tesorer municipal, l'únic que sí que faré és demanar la consulta jurídica, en tot cas a la Diputació, que és l'únic que ens està assessorant els ajuntaments, i ens posarem el cas, veiem què han resolt amb altres ajuntaments, si se tingués que reclassificar la funció del secretari i la funció de la intervenció, si ens diguessin que tinguin que ficar un interventor, doncs el primer. Per tant, s'aprova amb els vots a favor de convergència i els vots en contra d'ells i l'abstenció. Bé, constitució de la Junta del Govern Local. Es proposa al ple la corporació d'adoptar dels següents acords. Primer, constituir la Junta de Govern, un òrgan col·legiat municipal de caràcter resolutori, la qual quedarà integrada per membres que en l'ús de les seves atribucions designin l'alcaldia. El segon punt és la Junta de Govern, la competència bàsica de la qual és donar assistència i assessorament a l'alcaldia en l'exercici de les seves atribucions, les exercirà per delegació d'aquesta. I en tercer punt, les atribucions delegades seran d'exercir per la Junta de Govern en els termes i dins dels límits de la delegació que sigui conferida, no sent susceptibles de ser delegades per la Junta de Govern en cap altra banda. Aquí estem dient aquí és la constitució de la Junta de Govern que és el que emana el participats. Bé, per nosaltres és el mateix que abans, és un procediment d'organització de l'equip de govern. El que sí que voldríem és que les juntes de governs no fossin setmanals. O sigui, creiem que en una setmana poden sortir temes, però no tants per haver-los que deliberar per junta de govern. Creiem que l'alcalde delega competències sobre els regidors que poden assumir les seves responsabilitats i despatxar certs temes que segurament que no tenen la necessitat d'arribar a junta de govern i únicament fem les juntes de govern ordinàries quinzenalment que per desenvolupar els temes que veritablement són necessaris que es desenvolupin i es tractin en junta de govern. El nostre vot serà ens abstindrem. Nosaltres pensem, no això que ha dit l'Albert, sinó que la periodicitat la podreu establir qui estableix les juntes de govern.
sí que aquí faig una crida a que les coses importants es portin al ple municipal, que realment és on hi ha representat tot el poble, totes les sensibilitats. I les juntes de govern han de ser, jo entenc, pel dia a dia, i les funcions de junta de govern no en té cap específica, sinó totes són per delegació de les funcions de l'alcaldia. Per tant, penso que seria bo que, així com en molts plens municipals s'ha arribat a passar sense cap punt, o amb punts allò de tràmit, i s'han aprovat coses importants a les juntes de govern, fos al revés, el ple municipal, que té més representativitat de tots els ciutadans, el que pogués opinar i, en tot cas, decidir sobre els fets importants. Ens explicarem. Dit en aquest punt, sí que és veritat que hi ha una esmena que van presentar aquells del grup de Volem un Poble Millor, en el qual es deia que, a més de la Junta de Govern, hi hagués una comissió informativa, que això no s'ha posat, ho deixem pel pròxim ple. Una mica seria aquesta comissió informativa la que faria de sessió informativa abans d'anar als assumptes als plens. Això sí que està regulat i es pot fer, per tant crec que ho podem passar i podem passar al pròxim ple ordinari, fer juntes de comissions informatives abans d'arribar al ple, perquè així suposo que abans d'arribar al ple tindran vostès la informació que a vegades diu que és justa o el ple diu que en 2 o 3 dies es pot fer. Sí que a vegades va just venir a consultar els horaris dels regidors. Si cas abans de fer els plenaris podem fer comissions informatives una setmana abans. I amb això jo penso que tindríem bastant cobert el que són aquests lligams entre el que s'aprova en Junta de Govern i en ple, que pot haver-hi algun tipus d'informació perduda pel camí o que hi hagi poc temps. Això sí que ja us llenço jo i us ho dic i al pròxim ple us ho passarem. D'acord. Bé, vosaltres... Nosaltres, sí, tenim coses a dir. En aquest punt el votem en contra per 2 raons bastant clares. Primer tot, el Real Decret 2569-68 de 1946, que aquí s'esmenta, ens diu que en una població de dret inferior a 5.000 habitants, com és la Pobla, és potestativa la creació de la Junta de Govern local. Això significa que no existeix l'obligatorietat de crear la Junta de Govern. Però després noteu que en aquest punt que l'Ajuntament en ple, en sessió del 22 de juliol de 1985, va constituir llavors la Comissió de Govern d'aquest Ajuntament. Estem parlant d'una sessió de fa 30 anys. Jo fa 30 anys tenia 5 anys. I us demanem una mica de responsabilitat i que adapteu el reglament orgànic municipal, que feu un rol nou per l'Ajuntament de la Pobla, tant en aquest àmbit com en d'altres. Estem parlant d'una sessió de fa 30 anys i ho trobem una mica exagerat. Llavors, aquesta és la raó 1. La raó 2 és la llei 57/2003 del 6 de desembre diu que la Junta de Govern ha de ser integrada per l'alcalde i un nombre de regidors no superior al terç dels 11 membres de la corporació que tenim a l'Ajuntament de la Pobla, com es fan. En aquest últim paràgraf noteu, però, que sense perjudici de la facultat de nomenar d'altres membres en funcions d'assessorament, amb veu, però sense vot. Doncs que sapigueu que hi ha una sentència, la sentència del Tribunal Constitucional de la 103 del 2013, que deixa molt clar que a més de l'alcalde i els regidors poden formar part de les funcions de govern i d'administració. I ens diu que el govern municipal és un govern de ciutadans, no un govern de tècnics. Per tant, aquest paràgraf abans esmentat, que està a punt número 18, és anticonstitucional i s'ha de modificar. Llavors participa, entenem que és ofert, que veu prometre la Constitució i demanem que es faci aquesta modificació. Llavors, seguint el fil de la mateixa manera, entenem que les juntes de govern serveixen per treballar el dia a dia de l'Ajuntament
I aquest treball hauria d'evitar problemes com els que els pobletans ens hem trobat en la redacció del programa de la Festa Major del 2015, que tenim un programa que hi ha dues coses, un que no es llegeix i està equivocat, ja ho heu de refer, i us volem preguntar, ja si ens esperem avui un altre dia, quin ha sigut el cost de la reimpressió i del repartiment dues vegades d'aquest programa, que teniu el que està malament i que teniu el que està bé. I la segona raó, ja posant en aquest punt, us volem preguntar que com podeu posar fotos amb menors d'edat al programa. I això hi ha una normativa que, a veure, és sèrio, no estem parlant de cap tonteria, estem parlant de llegir, El dret a la pròpia imatge està reconegut en l'article 1 de la Constitució i regulat per la llei orgànica 1/1992 del 5 de maig sobre el dret de l'honor, a la intimitat personal i familiar i a la pròpia imatge i que el dret a l'autodeterminació informativa també està reconegut en el text constitucional de l'article 1.4, regulat per la llei orgànica 15/1999 del 13 de desembre. De protecció de dades de caràcter personal es fa necessari que prèviament a la publicació d'imatges en menors d'edat on aquests o aquestes siguin clarament identificadors com és el cas, el consentiment dels pares, mares o tutors legals. Us volem preguntar si heu demanat aquest consentiment. Jo, com a pare d'un alumne de primària aquí a l'escola, us faig saber que, us sabreu que ens estan signant consentiment conforme donem peu que publiqui imatges dels menors d'edat. I no entenem com ho podeu fer en un programa de la Festa Major, que aquí això podria ser greu, segur s'hi fixa. Llavors, aquest error comès per l'equip de govern és una irresponsabilitat alarmant i demanem una rectificació immediata esperant també que no passi altra vegada en el futur. Així doncs, us podeu imaginar que des de Participa veiem que les juntes de govern no funcionen bé. Són ineficaces i apostem per la creació d'una junta o comissió que ha de ser, primer de tot, oberta, primer de tot transparent a la població, que la gent sàpiga de què s'està parlant, com ara dèiem els companys, oberta a altres grups municipals i també participativa. Com abans us comentava, la junta de govern ha de ser de ciutadans i aquesta raó ens votarem en contra. La junta de govern s'ha de constituir, perquè jo crec que s'ha de constituir. Una altra cosa és que el rol estigui obsolet i que fa molts anys es pot rectificar. La junta de govern, jo crec que sí que és veritat, i això també ho dic, és un òrgan que fa que els regidors i l'alcalde tinguin el dia a dia al dia, perquè si no ens reunim no podem tractar els temes de l'Ajuntament, per tant s'ha de reunir. Que voleu més participació, més juntes, totes aquestes coses, si es feien comissions informatives, penso que ja entra dins d'aquestes comissions. El que no podem fer és que una cosa que és la junta de govern, que és del govern, estigui oberta a altres temes de l'oposició, perquè llavors ja no és una junta de govern, és un altre tipus de junta, és una comissió, que és el que us deia, si hem de fer una comissió informativa la fem, però la junta de govern s'ha d'instaurar. Sí que és veritat que també hi havia persones a l'anterior junta de govern que hi eren sense dret a vot, com oients, com a persones que ens ajudaven, sense vot, i que en aquest cas ja en aquesta nova legislatura hem dit que hi hauria el que marca la llei, que és aquest terç dels regidors, i ja està, i no hi haurà. Tampoc és que hi hagués cap tipus de cosa especial, perquè si una persona està allà d'oient no pot ni votar, ni res, tampoc és que hi hagi cap tipus de frau a la ciutadania. De totes maneres, nosaltres crec que s'ha de fer la junta de govern, com he dit abans, el que no podem fer és cada setmana o cada 15 dies s'ha de fer, si no, no es porten els temes endavant. Pel que fa al programa, sí que és veritat que hi ha una error de conclusió, encara no sabem el cost, com us ho podeu imaginar, doncs l'impremta cobrarà el que tingui que cobrar, el que no farà és cobrar-ho dues vegades ni cobrar-ho el passe. El dels nens és una cosa que aquest any s'ha fet la fotografia, no creiem que fos tan important i a partir d'ara ja farem algun tipus de cosa que no afecti als ciutadans i molt menys als menors. De fet, aquí s'han fet exposicions, alçada d'exposició, amb fotografies infantils i això no tinc mai cap problema. I hem fet alguna cosa amb l'escola i s'ha demanat permís als pares perquè
les resolucions, en alguns casos que hi ha hagut per part a favor de la persona que ha fet la foto o la persona que ha fet una imatge, es parla, ja dic, jo no ho poso amb el foc, perquè no hi entenc de llei, que si és una fotografia en un àmbit general, es pot fer. El que no pots fer és una imatge centrada a una sola persona. Però si és en àmbit general, en un espai obert públic, la pots fer. I la pots publicar. No et diré jo de lleis ni de normatives. Jo de fotografies n'he fet moltes. I n'he presentat per tot arreu d'Europa. Algunes no, per Europa sí que n'he presentat bastantes. I no hem tingut cap mena de problemes. Suposo que aquesta és una fotografia que s'ha fet en general, s'ha fet en un espai públic, i crec que no hauria d'haver ningú problema. Crec. Tampoc no és una fotografia que estiguis despreciant, menyspreant a la persona. Això està clar, això ho tinc clar. Però demanem que si es fa una cosa com aquesta, doncs que abans ho consulteu. Si normatiu això tampoc l'entenc, vull dir, tampoc no soc un... però l'he buscat jo, la normativa aquesta. Jo l'he trobat i sincerament hi ha sentències favorables a coses com aquestes. En contra. Precisament, en alguna etapa de la meva vida jo m'he dedicat a concursos de fotografia i a més estan assessores d'això. I a nivell de Federació Catalana, que jo soc soci, ens permeten fer aquest tipus de fotografia. Suposo que segons com encaris el debat, pot ser que et doni la raó, o pot ser, suposo que tot deu anar com tu defenses el tema. Però a nosaltres sempre ens han explicat, des de la Federació Catalana de Fotografia, que és un espai obert públic, no has de tenir cap mena de problema. Jo n'he fet i no m'he trobat. No vol dir que algun dia m'hi pugui trobar i pugui sortir perdent. Jo no dic això. Però el meu assessorament com a fotògraf amateur és aquest. Si jo fos un retrat amb aquella persona, sí que et poden dir alguna cosa. Si és un retrat en què tu estàs humillant aquella persona en qualsevol aspecte, també és denunciable. No ho sé. De la manera que això es posa aquí no es puc assegurar. En principi no hi hauria d'haver cap problema. No, també creem el butlletí i també surten fotografies de l'escola i dels nens fent activitats. Entens? Tu quan en l'escola, que fan un campament, van a qualsevol lloc, que et demana algun sentit com a pare, no t'ho demanen per alguna cosa, no? O t'ho demanen perquè sí. No, home, no, t'ho demanen per aquestes coses i per altres, per dir que nosaltres l'únic que traslladem a l'Ajuntament només... No, no cridem que els pròxims anys no farem cap fotografia perquè surti la festa major. No, perquè doncs així de veure si surt o no surt, però escolta, fem una fotografia general, un altre tipus de disseny i s'ha acabat, no hi haurà cap problema. Ja està. No ho fem amb cap intenció d'anar a buscar, només comentem el tema que hi ha. Doncs jo et dic que si s'ha de tenir un problema amb això, com a Ajuntament tampoc Els nens que van amb rotllo de l'any, es graven totes les cares, només demanar l'autorització amb els 7 o 8 nens que hi ha, no els pare, potser Més que curar-se en salut. No, ja ens curem en salut, ja dic això. Ens han donat la taula i aquí està. Molt bé. Sí. Mira, un últim punt. Referent a tot el que comentaven els companys de l'oposició i participa, sobre el tema de les assumptes de govern, hem trobat una notícia, no sé si la policia té un mòbil, ara no pot dir, A veure, mireu. És una notícia que ha sortit avui a La Vanguardia sobre l'Ajuntament de Lleida. I la llegiré tota, intentaré ser ràpid. Llavors, Convergència i Unió també reclama que totes les formacions puguin tenir representació de l'Assumpte de Govern local i que l'alcalde delegui algunes de les competències que té avui aquesta Junta. Això demana el grup municipal de Convergència i Unió a Lleida. Així mateix, la Federació Nacionalista proposa que es puguin sometre a deliberació del ple els acords de l'alcaldia, malgrat que no es puguin votar. La Federació també demanarà incloure al cartipàs un decàleg de drets dels regidors per tal que l'oposició no es trobin dificultats a l'hora d'accedir a la informació municipal
i puguin desenvolupar amb tota facilitat la seva tasca. Altrament, des de Convergència i Unió, des de CiU, asseguren no estar interessats en presidir alguna de les comissions informatives municipals o assumir la tasca de regidors de barri, com es ofereix en aquest cas als socialistes, ja que les funcions executives i de representativitat municipal corresponen als regidors de l'equip de govern. Però vull dir que acabament no és cap cosa estranya. No, però és que cada ajuntament també t'has de comprendre que hi ha ajuntaments, l'Ajuntament de Lleida, que té molta més gent, té moltes regidories, té molts barris, és diferent de l'Ajuntament com el poble, i l'Ajuntament de Lleida actua d'una altra manera. Jo us dic que la Junta de Govern ha d'actuar com a Junta de Govern i després farem una comissió informativa explicant als membres que vulguin existir, tot de l'oposició i de l'equip de govern, podem fer una comissió informativa abans d'anar temes al ple, que crec que és el més important. Tampoc hi haurà, tampoc per això es fan cada 2 mesos la periodicitat dels plens, perquè tampoc us penseu que hi hagi molts temes importants cada 2 per 3, hi ha temes quotidians i normals i administratius. Els temes que són més punyents, doncs es passen per comissió informativa i s'expliquen. I crec que és important. Bé, nosaltres ho votarem en compte, no? Els vots a favor de Convergència i Unió, l'abstenció del Nacional, l'esquerra, i el que dic tu has votat en contra de tots els abstinguts. Abstenció. Bé, el punt 19 és la constitució de la Comissió Especial de Comptes. Bé, la Comissió Especial de Comptes, el que es proposa en aquest ple, és estar integrada pels següents membres. President, l'alcalde, el senyor Santi Roca Miquel, el regidor que delegui, vocals, el senyor Josep Eloi Coromines, representant del grup municipal de Convergència i Unió, el senyor Antoni Maures Marimón, representant del grup municipal que participa, volem una Pobla millor, el senyor Frederic Marí Casanovas, representant del grup municipal de Junts per la Pobla, candidatura del Progrés, i el senyor Albert Duran Serra, representant del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. Per la nostra part és fàcil, un regidor és fàcil saber qui pot tocar. Suposo que la resta de grups que tenen més d'un regidor són els que hauran sigut escollits, per això nosaltres el nostre vot serà a favor, perquè creiem que no té massa dubte. El que sí que demanem al president d'aquesta comissió, o sigui escollit, és que convoqui una reunió extraordinària per saber com comencem el mandat. Una miqueta a l'estat de liquidació del pressupost del 2014, l'estat del pressupost del 2015 i una miqueta també quin estat creditor té l'Ajuntament de la Pobla. Una mica com estan els comptes i com és el que tenim ara en aquests moments. Com comencem el mandat? El senyor secretari pren nota i llavors, si cas quan tingui vostè que com notificar la seva agenda, perquè també ara estem al final ja quasi cada any fem l'estat de comptes per aquestes dates, aquest any s'ha retrasat una mica perquè va haver-hi les eleccions municipals, doncs no s'ha portat cada dia, però cada data per allà al mes de maig fem la comissió de comptes. Per tant, ja tocava també tocava. Bueno, per la meva part jo penso que està correcte. La cosa és si serveix per alguna cosa com a comissió de comptes, això és una altra discussió. Des de Participa voldríem que la Comissió Especial de Comptes es converteixi en una comissió permanent pels assumptes relacionats amb economia i hisenda. Volem que es reguli en diverses sessions durant l'any, per exemple en 3 sessions. Doncs això ho volem perquè creiem que no és suficient, perquè pel que comporta estudiar tot el que són els pressupostos i tot el que hauria de fer la comissió especial, si es fes bé. I llavors, per exemple, nosaltres a la Des de Participa s'han demanat els pressupostos i la liquidació i és molt feixuc, en un dia això no t'ho pots mirar. I demanem això, demanem més sessions. Jo no tinc cap problema, el problema és una mica d'intervenció si això es pot fer, no? 3 sessions l'any per veure com està l'estat de comptes. Bueno, el decret de... Pot fer algun problema, això? Administrativament? No. Una comissió informativa, d'hisenda, com estem els números, perquè l'estat de comptes final de l'any sí que està encara. Però sí que es pot anar mirant tot l'any i veure què és el que tal com està i com estan els números i com està l'hisenda.
Legalment hi ha un article que ho posa que... No, jo penso que legalment, ho dic més que res perquè també el secretari sàpiga com podem fer aquestes, no sé, nosaltres fem gent per l'estat de comptes el mes de maig, no sé, un cop està tancat, doncs es pot fer un altre abans de fer el pressupost al final d'any i un altre doncs, a principi d'any o abans de Setmana Santa. Ho fem així. Després també voldríem demanar que hi puguin haver suplents, tant per exemple com Convergència com participa. No hi ha cap. Si hi hagués algun problema. Només podrà que si algú està mal al lavabo, podem portar un suplement. Han vist que hi ha més ajuntaments com El que tingui un sol representant, no, però sí que és veritat. Ha de ser membre Ha de ser membre de la corporació, o sigui, bueno, ells, si cas, podem posar un suplent. Hem de signar ara o no? Santi, perdona. De totes maneres, hi ha una cosa. La comissió de comptes es convoca i el convoquem, però si hi ha algun problema d'algun regidor, el convoquem un altre dia. No és una cosa que ja té que ser el dia 15 de no sé quant. Si truquem a cada representant de cada partit i el dia tal fem comissió de comptes. Si no li va bé, és el mateix que ha passat a vegades amb algun ple. Per això també es diu que l'alcalde té la potestat de moure el ple, perquè encara que toqui el segon dijous de cada mes, si passa alguna cosa el segon dijous o no ens va bé, doncs no passa res, passa el següent. I no és una cosa fixa. I això és movible. Però bé... Vostè posar el suplent. I tant, sí. No hi ha problema. No, ho dic per què. No, ja. Que no ens hem trobat en cap vegada que hem tingut de venir el suplent. Però bé, poseu el suplent i ja està. Imagina't que el mateix dia passa. També es pot anul·lar. No, però com que està nominat per nom, perquè també es podia posar, no sé, un representant del grup municipal de participació. Però és que demana que es posi nominat. Hem de ficar nominat, hem de posar un representant. Bé, doncs fem-ho així. Les modificacions que us demanem, les podríem portar al pròxim ple ordinari d'Italià? Sí. Es podria deixar... Quines modificacions? Comissió permanent. Les dues que hem anomenat aquí, si es poden proposar al pròxim ple ordinari, per si per escrits. La Constitució de quina? No, que hi hagi que la comissió sigui permanent. Que la Comissió de Comptes sigui permanent. I el suplent... Però això està... No, el pròxim ple ordinari. El que estic dient, és que si la modificació la podeu ser redactada, doncs el pròxim ple ordinari, si sortís, la podem gastar. Perquè ara nosaltres, si no hi ha una modificació feta, en paper no podem votar aquest document. La modificació de quin punt era? De la Comissió de Comptes? Del punt 19. Perquè deien, això ja queda recollit a l'acte. No sé, que voleu que aquí consti que és una comissió permanent d'Hisenda. No, però escolta, quan es fan els plens, el secretari està prenent d'això i ja queda constància de totes les modificacions. Per tant, quan ell us doni les actes dels plens, aquestes modificacions ja quedaran recollides. Per tant, esteu votant no això, esteu votant les modificacions també. Això ja sé que és així, però és per tenir per escrit o no sé què fem. No, ho tindràs per escrit al pròxim acte. A veure, en definitiva... Quines modificacions ha recollit el senyor secretari d'això? Clar, ho dic per votar una cosa o una altra. Llavors, en definitiva, l'acord seria constituir la Comissió Especial de Comptes i permanent en matèria d'Hisenda. En 3 sessions. En 3 sessions o seria convenient? És que més de 3 sessions tampoc. No hi ha sentit. Constituir un mínim de 3 sessions l'any? Sí, no. Bueno, si cas dintre del... Més o menys això? Sí, de l'any en curs. I a part d'això... I a part d'això, ficar el suplent. Ficar el suplent, tant si vol el grup de convergència... Això ja està ficat. Home, més que donar perquè quedi clar i que
No, jo us ho explico una mica perquè si no, no acabem mai, perquè cada vegada haurem d'anar votant en cada ple ordinari coses que hem fet l'anterior. El que sí que és veritat és que es recull totes les intervencions i totes les modificacions en l'acte i llavors el que estem votant és l'acte. Això passarà quan fem les comissions informatives. Clar, és que les comissions informatives una mica va per aquí, perquè llavors anem fent esmena. Serà llarg aquest any. Sí. I tinguem les comissions informatives. Si fem les comissions informatives, més d'una modificació ja es quedarà esmenada allà i ja està. No ho sé. Es pot votar a la comissió de comptes, sí? Vots a favor, tots per unanimitat. Bé. El punt 20 és l'aprovació de règim de dedicació, retribucions i indemnitzacions dels corporatius locals. Bé. Els acords del punt és establir efectes del 13 de juny del 2015 el règim de dedicació parcial per a l'alcaldia dels regidors en delegacions sense prejudici d'altres ocupacions marginals que no causin detriment a la seva dedicació en el règim de dedicació i retribució següents. L'alcaldia, 75% de la jornada, la retribució bruta anual, 26.936 euros. Regidors delegats, 25% de la jornada, 9.100 euros. Les retribucions es personaran en 14 pagues, 12 corresponents a les mensualitats de l'any i les 2 restants corresponents a les mensualitats de juny i desembre. I donar-lo d'alta al règim de seguretat social. El tercer punt és establir a favor dels membres de la corporació que no tenen ni dedicació exclusiva ni dedicació parcial el règim d'indemnitzacions següents per l'assistència efectiva de les sessions dels òrgans col·legiats de l'Ajuntament, per assistència als plens per cada regidor i per cada sessió, 160 euros. Per assistència a la Comissió Especial de Comptes i altres comissions no resolutòries que es puguin instituir, com pot ser aquesta comissió informativa, per cada regidor i per cada sessió, 160. I establir a favor dels diferents grups polítics les següents indemnitzacions. Un component fixe de 5 euros mensuals i component variable en funció del número de regidors, 25 euros mensuals per cada regidor. Nosaltres, abans de poder votar, voldríem saber quins regidors s'agafen al règim de dedicació parcial i quins regidors agafen el règim d'indemnització. No, els regidors delegats són els regidors de la Junta de l'equip de govern. Sí, però els regidors poden optar a una de les dues opcions. Regidor a temps parcial, a 25%, o a indemnització. Els regidors de l'equip de govern, en quina de les dues? A la primera, regidors delegats. Tots els regidors delegats a una... De 25%. El 25%. Doncs llavors també, la jornada parcial del 25% són 9 hores en 22 minuts a la setmana. Voldríem que ho tinguéssiu molt clar els regidors que us teniu això, que la vostra dedicació ha de ser aquesta. Igual que la de l'alcalde, que és de 28 hores i 5 minuts. No és per escatimar el minut o no, perquè segurament que en feu més. El que passa que sí que voldríem que la imatge que ara es té del que significa estar al govern de l'Ajuntament, que és vindre el dimarts a una junta de govern o de ser l'alcalde i passar mig matí i després tornar a marxar, una miqueta que aquesta imatge que canviés una miqueta, que veritablement fos comprovable el fet de la dedicació que tenen els regidors de govern a l'Ajuntament. Per altra banda, a nivell de títol personal, informo que a títol personal, jo com a regidor, totes les percepcions econòmiques que rebi d'aquest Ajuntament no me'ls quedaré a compte propi, sinó que els invertiré en el poble. Els invertiré mitjançant ajudes a les entitats o a les festes o el qui vulgui rebre aquestes ajudes sense estar obligat després a tenir que reconèixer que Esquerra li ha donat uns diners o fer qualsevol cosa. Ho vull donar a títol personal aquesta informació que aquests diners seran reinvertits a la poble i que la part de compensació econòmica per al partit seran per poder finançar les despeses pròpies del partit a nivell local. Jo li puc dir que és veritat que és molt difícil de valorar les hores que es passen. Jo li puc dir que hi ha moltes hores perdudes, inclús moltes hores fora de l'Ajuntament, perquè és de regidor a l'equip de govern, l'alcalde de l'equip de govern, vol dir també anar a fer reunions fora, o anar al Consell Comarcal, o anar a l'Ajuntament d'Igualada, o anar a la Mancomunitat. Per tant, aquestes hores també compten perquè són hores en les quals tu exerceixes el teu càrrec. Per tant,
moltes vegades no es poden quantificar amb ficar un dit o d'això, o fitxar, però sí que la feina es fa. D'altra manera, doncs bé, si vostè vol la seva retribució donada en entitats corporatives o algunes locals, doncs està amb tot el seu dret i segurament els hi agrairà. Molt bé, nosaltres creiem que la retribució de 26.936 euros any per dedicació del 75% de la jornada, és a dir, 40 per 0,75, deu ser això, no? 37 i mig, només 30,29. Més alta la seguretat social i la cotització. Al nostre parer ens sembla una compensació proporcionada atenent la població de la BOPA, l'import del pressupost, la responsabilitat en raó del càrrec, la complexitat de la gestió i tenint en compte també els assessors en què es compta. Així semblaria que tot està perfecte, però hi ha d'haver un truc, hi ha d'haver un condicionament que falla, perquè sembla que no descrivim el que passa a l'Ajuntament del Poble. Jo penso que la dedicació del senyor Broc està vist que no compleix amb aquestes premisses. No es passa les 8 hores o 9 al dia, sinó que potser això ho solucionem en 1 hora i mitja o 2 hores. És cert que algun dia deu tenir alguna reunió de Consell Comarcal, no, perquè el Consell Comarcal ja deu cobrar les seves dietes. Pensem que en 1 hora i mitja o 2 hores al dia no es pot fer la feina que demana la Pobla. I aquesta poca dedicació no deixa temps per profunditzar ni analitzar els temes, i l'Ajuntament és cert que va marxant una mica per pura inèrcia. I amb aquesta dedicació resulta que l'alcalde de la Pobla guanyarà més que la senyora Ada Colau a Barcelona. I surt més alta el preu de l'hora. I que qualsevol alcalde d'això, no? Perquè, no? Vull dir que l'Au s'ha ficat tan irrisori. No, poder és un preu irrisori, però no és el mateix l'Ajuntament de Barcelona que el de la Pobla, em sembla. No podem votar afirmativament quan sabem que taxativament sabem que no es complirà ni de lluny amb aquesta dedicació compromesa. Ja fa 4 anys es va assignar també aquest mateix sou amb una dedicació mínima de 24 hores setmanals. Hi ha gent que encara el busca i no el troba mai, no hi és. Algun escrit ha sortit al diari que el buscaven. Bé, per tant, el nostre vot serà en contra. En quant als regidors delegats que proposen 9.100 euros any més la Seguretat Social, almenys celebrem que la passada legislatura formava part d'un sou encobert, que eren les dietes que percebien cada setmana, ara és un sou declarat. Abans no es cotitava la Seguretat Social, ara sí. I segur també que hi haurà regidors que ho compliran i regidors d'altres que no ho faran. Per tant, el nostre vot és negatiu. Bé, jo no puc estar en res a favor de les seves paraules. En primer lloc, perquè vostè assegura coses que no estan comprovades, ni que l'alcalde no fa les hores, ni que això funciona per pura inèrcia. Jo em penso que si funcionés per pura inèrcia, els ciutadans no ens haguessin donat majoria absoluta. No sé, una majoria absoluta, però han gestionat un pressupost de 12 i pico de milions. I sol, ha anat sol, aquest pressupost va sol. Sense juntes de govern. No s'ha vist. No s'ha vist. Jo em penso que sí que s'ha vist. Aquest pressupost s'ha vist en època de crisi. Per tant, no puc estar a favor de... Ni crisi ni no crisi. 12 milions i pico. Sí, i s'ha gestionat. I alguna cosa ho hem fet bé, perquè si no... Segurament. Per tant, jo penso que la dedicació tant dels regidors com de l'alcalde són les hores que s'han de fer. Jo
no dic que algun dia s'hagin sigut 7, o hagin sigut 8 o hagin sigut 2, perquè depèn també dels dies, però la feina s'ha fet i s'ha fet amb escreix. I això de dir que no hi ha dedicació, que hi ha inèrcia o que hi ha alguns regidors que ho faran i altres que no, això és un brindis al sol, perquè encara han començat, no sap el que faran. No, jo sé el que va fer l'alcalde la legislatura passada. No ho sap. Els altres encara no ho sé. No ho sap perquè vostè sempre va dient que... No, jo he vingut a les 8, he vingut a les 9, he vingut a les 10, no hi he, he vingut a les 11, no hi he, ara vindrà a les 12, no hi he, Però... a la 1 hauria... Bueno, us podré dir. Vale. Penso que No sé, sempre que que treballa de nit, jo què sé. Escolti, jo sempre que hi he estat aquí, i soc moltes hores, se l'ha tingut, i moltes altres vegades no se l'ha perquè estava fent feina. Hauria se l'ha per part del secretari. Ara, després digui que vostè que no se l'atén, o que no vol veure l'alcalde, jo no tinc molta constància que hagi arribat. No sé, jo no tinc notes que s'hagi vingut el senyor Maria a veure. Mira, no hi dic jo. Dic que hi ha gent, i no hi ha gent. A tothom se'ls atén i tothom ha tingut hora en l'alcalde. Segurament. Si hi ha algun escrit al diari, segurament també és perquè alguna persona no ha sortit satisfeta. Això és una altra cosa. No tothom surt satisfet de les respostes que se'ls No, des de l'alcaldia. Llavors a vegades i s'ha donat excuses per part de... No s'ha donat excuses a ningú. I aquí s'ha atès a tothom. Més bé o més malament, però s'ha atès a tothom. Una altra cosa és el que li dic, que la gent surti de l'alcaldia o d'alguna reunió i no estiguin d'acord amb el que se'ls digui i llavors facin escrits al diari i bé, ja sabem tot el que són els escrits als diaris. Es posen qualsevol cosa i qualsevol mentida. Avui dia, com les paraules, no hi ha ningú que els digui que es multi, doncs tothom fa el que li dóna la gana i escriuen al diari coses que són mentides. Bé, Toni, tens el que dir? Sí, a veure, abans de res us volia preguntar si sabeu quin és el cost de la seguretat social tant per regidors com per l'alcalde, si se sap cap percent d'aplicar. Aquí ben bé no ho tenim. Sí que és un 28, un 30, un 35, suposo depenent. Quan estava calculat això? Jo, clar, entenc que en aquesta jornada aquí falta sumar el cost de la seguretat social. No, això són brutes. A mi secretari Això és brut. La quota patronal. Falta el quota patronal, però això és brut. Sí, això és. Sí, falta la seguretat social. Sí, és públic, hi ha la renta, però hi falta el cost de la seguretat social. Que serà el 28, el 30 o el 35%. Bueno, participa... Mai diem que l'alcalde i els regidors no han de tenir cap retribució. Està clar que hi ha una feina per fer i que s'ha de fer. Però, clar, trobem els sous anuals exagerats i poc ètics. Ja ho explicarem. Per un costat tenim un sol alcalde que com està aquí notat, són 26.936 euros per una jornada de 28 hores o 28 i estic, que ha dit l'Albert. Si sumem el cost de la seguretat social, que va a part, he calculat un percentatge que he aplicat de ser el 28 o el 35%, no com que he aplicat, però he aplicat un percentatge i em surt un cost anual per la feina d'alcalde de 34.478 euros. D'acord? I per l'altre costat tenim el sou dels 5 regidors de 9.100 euros per cadascun d'ells, per una jornada de 9,5 o 9,22 minuts setmanals, que suma pels 5 regidors suma 45.500, i si sumem el cost de la seguretat social, que en aquest cas ho he consultat i em dic que és un 35%,